Me diu José Miguel Hortolà i soc redactor o soc membre del diari digital El 6doble d'Alzira. El 6doble va començar en l'any 2006 a Alzira. Va ser el primer diari digital que es va muntar a la ciutat i per això el nom del 6doble. És la primera fitxa que obrir la partida. El propietari, l'administrador de l'empresa, va decidir quin serà el nom que li tocava i que li calia al diari digital. En 2006 va obrir esta capçalera que va dedicada exclusivament a lo que és la ciutat d'Alzira i en 2012 va obrir la segona dedicada a la Ribera. Tenim per un costat el 6doble.com, dedicat exclusivament a Alzira en dos idiomes, en el castellà i en valencià, i www.e6d.es, que és la capçalera que engloba d'alguna forma, o s'intenta englobar a tota la comarca de la Ribera en quant a informació, sobretot cultural i festiva. Molt bé, ara tenim el hàndicap, ara tenim la competència que és així de les xarxes socials. Quan van néixer els diaris digitals no hi havia forma de fer ràdio. Fer ràdio, fes televisió o començaves a fer publicitat en premsa digital. La veritat és que ara estem lluitant contra les xarxes socials, encara que són unes aliades per un costat, per l'altre també, a lo millor a l'hora de fer publicitat, el pastís s'ha repartit molt més. I el que fem és, d'alguna forma, ser més pròxims. Tenim la qualitat i tenim l'oportunitat de mostrar a la gent del mateix poble què és el que fa cada un dels professionals que confia en tu per a donar a conèixer el seu producte o el seu servei. D'una forma més calenta, potser un poc més de caloret, que es diu dins del món de la publicitat, i no és un vídeo tan gelat com pugui aparèixer a l'Instagram o al Facebook. Tenim les dues capçaleres del diari, per un costat www.el6doble.com, que és el dedicat a Alzira, a través del correu info@el6doble.com, o també a través de les xarxes socials. Tenim Facebook, tenim Twitter, tenim Instagram, i l'altra capçalera www.es6d.es. D'esta forma, sempre hi ha un nexe de connexió entre les dues capçaleres i el correu de l'empresa, que és info@el6doble.com.